Alguna vegada ens hem preguntat com seria, no sé, col·laborar amb la natura però posant el rellotge a tota velocitat? Doncs bé, aquesta anàlisi explora precisament això. Com podem dissenyar boscos que arribin a la maduresa no en segles, sinó en qüestió de dècades? La pregunta clau és aquesta. Com passem d'un camp buit a un bosc dens i ple de vida? Aquesta transformació increïble és la que en ciència s'anomena successió ecològica, i és un procés que per si sol necessita generacions i generacions per completar-se. És que, si pensem, la natura té un pla per defecte. Si la deixem estar, gairebé qualsevol paisatge intentarà tossudament tornar a ser un bosc. És la seva tendència natural. Llavors, la clau està en entendre aquest impuls i aprendre a col·laborar-hi. I qui sap, potser fins i tot donar-li una petita empenta. D'acord, però com és exactament aquest pla mestre de la natura? Doncs fem un pas enrere i observem el seu ritme, que és, diguem-ne, molt pausat. Parlem d'un viatge que, sense cap ajuda, pot durar fàcilment més de 150 anys. El que realment impacta és l'escala de temps. Tot comença amb el que anomenem males herbes, les pioneres que preparen el terreny el primer any. 20 anys després ja tenim arbres de successió. Però per arribar a un bosc clímax, un bosc madur i estable de veritat, estem parlant de 150 anys. O fins i tot més. És una lliçó de paciència, sense dubte. I aquí és on la majoria de gent s'encalla, en aquesta primera etapa. Sembla un caos, tot ple del que anomenem males herbes, és com l'adolescència rebel del bosc, saps? I és justament aquí on molts projectes de reforestació es frustren i acaben llançant la tovallola. Però, i si poguéssim canviar les regles del joc? Aquí és on la cosa es posa interessant. Passem de ser simples observadors pacients a ser dissenyadors astuts de l'ecosistema. La idea és intervenir per inclinar la curva, és a dir, accelerar tot el procés d'una manera espectacular. Aquesta és la pregunta del milió, oi? Com podem treballar amb la natura per accelerar tot això? Com agafem la seva saviesa, les seves pròpies regles, i les aplicam de manera estratègica per aconseguir un bosc madur en un temps rècord? Mireu, la diferència és brutal. D'una banda, la successió natural, un ascens lentíssim de més de 150 anys. De l'altra, la successió dissenyada, una curva molt més pendent que arriba a un sistema estable molt, molt més ràpid. És la diferència entre el camí de la tortuga i el d'un coet. I això, precisament, és inclinar la curva. Molt bé, anem al gra. Com ho fem exactament? Doncs el secret està en dues eines clau, dues dimensions que hem de controlar, l'espai i el temps. No només es tracta d'on plantem, sinó també de quan cada planta ha de jugar el seu paper. Primer, l'espai. Un bosc madur és com un edifici de pisos, ple de vida a cada nivell. Tenim els grans arbres a dalt de tot, al dosser. Més avall, el sotabosc. Després, els arbustos. A nivell de terra, les arbres i hortalisses. Fins i tot tenim plantes enfiladisses, arrels com tubèrcules i la capa animal. Un disseny accelerat, en lloc de construir pis per pis durant dècades, intenta podar-ho tot alhora, ocupar cada racó des del primer dia. I després tenim el temps. Això és com una cursa de relleus. Primer, als 6 mesos, surten els coets, plantes de creixement ultraràpid que cobreixen el sòl. Als 4 o 5 anys, els passen al relleu els arbres de sacrifici, que porten un munt de matèria orgànica. Després, cap als 10 o 15 anys, entren en joc els arbres de suport, com els que fixen nitrogen, i tot això per preparar el terreny per als reis i reines del bosc, els arbres que dominaran el dosser a llarg terme. Ara ve un dels conceptes més trencadors d'aquest mètode. I si la majoria de les plantes que posem no són per obtenir-ne un rendiment directe? I si el seu propòsit és un altre, molt més crucial, ser l'equip de construcció de tot l'ecosistema? Exacte. Són les espècies de suport. Pensem-li com l'equip de treballadors incansables del bosc. La seva única missió no és donar-nos una collita, no. És construir el sistema. Afegir matèria orgànica, fixar nitrogen, ciclar nutrients. En definitiva, crear les condicions perfectes perquè els arbres que sí que volem que produeixen puguin créixer sans i forts. I per posar en marxa aquest equip de construcció necessitem una cosa: densitat. Moltíssima densitat. Estem parlant d'entre 4.000 i 8.000 plantes per hectàrea. Sí, la xifra és correcta. Pot semblar una autèntica bogeria, oi? Doncs té una raó de ser molt estratègica. La gran majoria d'aquestes milers de plantes són precisament espècies de suport de creixement ràpid. La seva missió és molt simple però absolutament vital: créixer tan de pressa que ocupin cada centímetre quadrat de terra. L'objectiu?
guanyar la cursa per l'espai a les males herbes abans que aquestes tinguin la més mínima oportunitat. I això ens porta a una frase que ho resumeix absolutament tot. No hi ha males herbes en un ecosistema complet. És brillant. Les males herbes no són el problema, són el símptoma. Són un senyal que hi ha un espai buit. Si dissenyem un sistema on no hi hagi cap buit, les males herbes simplement no tenen on créixer. Molt bé, hem fet tota la feina de disseny. I ara què? Quina és la recompensa de tot això? Doncs vegem quins són els fruits, tant literals com figurats, que aquest sistema ens comença a oferir un cop està en marxa. I aquí tenim una altra idea clau, una altra sorpresa. La primera collita d'aquest bosc no és per a nosaltres. El primer excedent que el sistema produeix és per a ell mateix. És matèria orgànica. El sistema comença a generar el seu propi mulch, el seu propi adob. Primer s'alimenta i es cuida a si mateix, creant un sòl ric i fèrtil que serà la base de tota l'abundància futura. Un cop el sistema ja es pot valer per si mateix, llavors sí, comença a donar-nos els seus regals, i ho fa de manera progressiva. Al principi, rendiments senzills com llenya. A mitjà termini ja tenim fusta per a pals. Quan el sistema madura, comencen a aparèixer la mel, la fruita, els fruits secs i a molt llarg termini, com un llegat per a les generacions futures, fusta serrada d'alta qualitat. I el resultat final? Doncs és gairebé màgic. En només 2 o 3 anys, la transformació és radical. L'ecosistema comença a generar la seva pròpia fertilitat a llarg termini. Crea el seu propi microclima, reduint els efectes del vent i les gelades. Es converteix en un sistema estable, productiu i, sobretot, autosostenible. Fins i tot un cop establit, pot acollir cicles de pastura animal, tancant el cercle de manera perfecta. I tot això ens porta a la pregunta final, una pregunta per reflexionar. I si els nostres paisatges es poguessin construir a si mateixos? Perquè aquesta metodologia és molt més que una simple tècnica. És un canvi de mentalitat. És passar de lluitar constantment contra la natura a convertir-nos en els seus millors aliats. Crear les condicions perfectes perquè ella faci la seva màgia, però a càmera ràpida. Wiki Radio, la radio internacional.